I respecte a la situació actual dels jutjats eivissencs, des de la delegació de govern a les Balears han informat que a principi d'abril els funcionaris ja disposaran d'un espai complementari de 400 metres quadrats a la Torre 6 de l'edifici Cetis. També asseguren que l'obra dels nous jutjats a la plaça de Sagraduada podria estar enllestida abans del mes de maig. I això significa que després s'haurà d'equipar, s'haurà de moblar, s'hauran de fer les proves de les instal·lacions i s'haurà de rebre a sobre, òbviament, i se podrà començar a fer la mudança, no? Però abans d'aquesta mudança hi ha tota una sèrie de passes, que no significa que una vegada s'acabi s'obre segona quinzena d'abril, aquesta és la previsió que dona l'arquitecte, se pugui començar a donar servei amb aquest edifici.